I llavors, però sempre ha estat al costat nostre moltes institucions, la Coral, el Cor, les Sardanes, l'Associació de Dones, l'Associació contra el Càncer, totes, moltes, les cassoles, han estat, i estan, estaran al costat nostre pues, fent tasques de voluntariat en aquesta 6a trobada nacional de capgrosses, i del que em sento molt orgullosa és de ser gionevenca i els gionevencs ser tots uns dintre d'aquesta trobada i l'Ajuntament ser tots uns dintre d'aquesta trobada. O sigui que seran tres dies en el qual serà una unió, no solament de Juneda, sinó totes les persones que vulguin viure també la cultura catalana. Jo la primera vegada que vaig sentir aquesta trobada va ser l'any passat, el dia 31 de maig, em sembla que era, a la trobada gigantera de Tàrrega, quina sí. Solana ens va caure al damunt, sí. Maria del Roser. Quina calor vam patir. Jo... Preferiria pel calor que no pas tindre la pluja. Sí, no, clar. Esperem que no plogui, esperem que no plogui. Però sí que he de dir que jo m'he quedat molt sobtada, no solament de que la gent gaudia molt en aquest tipus de trobades, sinó que eren trobades com a molt familiars. Sí. En trobades sí. De que va el pare, la mare, els nens, els avis, els tiets, vull dir, molt familiars, no? O sigui que a l'hora de sortir... Quan sortiu no cal que un porti un capgròs o que no. Porti un gegant, sinó que... L'altre porta l'aigua, sí. L'altre acompanya. El regidor de Cultura és membre fundador de la Roca Fumada, el que porta l'Eda, que és el nom de la nostra associació. El van fundar 5 persones. L'home, els dos fills, Josep Maria i jo. Vam ser els 5 fundadors d'aquesta associació. I d'això se n'ha fet gent i ara sortim doncs, uns 28, 25 persones de males trobades. Llavors això és cada setmana, cada 15 dies, com va la temporada? Com funciona? Això és cada 2 anys. L'Ajuntament Ampliat accepta que sí, presenta... No, això ja us he explicat. Sí. El que jo vull saber és les sortides. Com les feu? Cada cap de setmana? No. La temporada quan és? 2 anys. 2 anys. L'agrupació mos mana unes sortides. Per exemple, anem a la Mercè, encapçalant la Mercè. Anem a Polònia representant la cultura dels capgrossos a Cracòvia el dia 6, 7, 8 i 9 d'agost. Enguany hi ha l'any Chopin i fa un gegant Chopin i una geganta Gersa. Nosaltres anirem allà on anirem aquestes gegants, perquè aquestes gegants, els padrins d'aquestes gegants són el treball i la cultura que vas veure a Tàrrega i el treball i la cultura, que són els gegants. El pau i l'alegria, que són els gegantons. La primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern, que són els capgrossos. És tot un pack. I aquests van a representar la cultura. Anirem a buscar la Gersana a Mallorca. A Barcelona bategem abans de la Mercè la Chopin. I l'any 2011 els anem a portar a Polònia. O sigui, ja tenim l'agenda fins l'any que ve feta. I després aquí, pels municipis, us moveu també? Aquí s'ha de demanar i només se va en postos molt determinats. Hi ha un protocol molt determinat. Hi ha el protocol de, per exemple, fas 25 anys, fa 75 anys que tens gegants, ho demanes a l'agrupació, ells estudien si, si és que sí, i vas. Ells estudien si és que no, no hi vas. Però la prioritat té Juneda de tindre aquestes caps grossos i de tindre de sortir a Juneda. I Juneda nosaltres ja vam demanar per les festes de Juneda, per la Fira de Tasta, que enguany serà el segon any, pel Premi Joan Duc, també ho vam demanar, per Santa Llúcia, la festa que es fa a Santa Llúcia, la vam demanar, i doncs altres pobles poden demanar que hi vagin aquestes capgrossos. Però, prioritat, aquestes, si demanen algun d'aquestes festes, no aquestes són fan impossibles, no es poden demanar. Llavors anem al dia 20, 19 del mes 19 de setembre a Calella a 75 anys de gegants. Aquí ja ho tenim. Sí, que teniu feina feta. Clar, setembre que surtin cada diumenge. Els capgrossos i els gegants no són res sense la música. Els grallers, que sempre els acompanyen. Clar, tocar la gralla, quan deus dir que toques la gralla, la gent també se deu... Mira, toques la gralla. Sí. Mira, com te va donar un dia a veure prendre la gralla? Pues era un dia d'hivern. I érem amb una amiga i ens la vam trobar amb ella i ens va demanar que a veure si volíem assajar i aprendre a tocar un instrument català. I nosaltres bueno, pues primer vam dir, bueno, a veure, ho provarem. I vam dir que sí i jo he continuat perquè m'agrada molt les sortides, també que
és més que una trobada, perquè disfrutes i t'ho passes molt bé. O sigui, és divertit, a l'hora de sortir és una excusa, no? I l'instrument, quants sou de velles? Dos som. I sempre acompanyeu els gegants? Els gegants i els capgrossos. Sí. Mm. I a l'hora de sortir, clar, els protocols, si aneu amb autocar, si aneu amb cotxe, sí, vull dir... És una bona manera també de fer pinya, no? Sí, és una família, la família de... I enguany, a Juneda, també hi ha els gegants dels Nou Saps. I per ser, que són, els gegants, els grellers dels Nou Saps. I volem fer pinya, i volem sumar i no restar. Llavors, quan farem l'acte de traspàs, el dia 4, s'estrenarà a Juneda en Vall de Lluïment. Si te'n recordes, l'any passat se va ballar el 9 i el ball de l'aniversari. Els capgrossos no tenien les balls. Quan tant com la ciutat que ho deixava, o el poble ho deixava, ballava sempre la dansa dels quatre punts. Vam demanar permís a l'agrupació, Juneda ofereix la partitura del ball de Lluïment, al Carràs a posar la coreografia i per primera vegada a Juneda se ballarà el poble sortint el ball de Lluïment amb els quatre capgrossos de l'agrupació i Juneda els agafarà i ballarà la dansa dels quatre punts amb els quatre capgrossos de l'agrupació i serem proclamats trobada nacional de capgrossos. I tocarà la música els grellers dels Nou Saps. Ells, els grellers, l'altre greller, és el president de l'associació i com a president ha d'estar als puestos protocolaris. I la Eva vam dir, no et donem aquest marró, Eva. De tu sola. Anirà ben acompanyada. Quanta gent, quantes agrupacions de capgrossos estaran al cap de setmana a Juneda? 40. Tu m'hi veus, i arribaran de tota Catalunya? Tota Catalunya, i sembla que també hi ha algun de fora de Catalunya. Sí, n'hi venen de Mallorca, també venen de Mallorca. No estan assegurats, els de Vitòria i Gasteiz, no estan assegurats, perquè doncs... com que és un any d'aquells de crisi, doncs clar, vindre d'allà dalt aquí baix gent i autocars, l'Ajuntament no encara els hi ha dit ni sí ni no, però fins a les 12 de la nit. Els hauran de dir ja, perquè la cosa... Al 7 any que vull a les 12 de la nit. O sigui, fins a les 12 de la nit hi hauria la possibilitat que alguna agrupació es sumés en aquesta trobada. 900 persones. A Juneda, escolta, quanta gent, no? Perquè, clar, quanta gent sou a Juneda? 3.400. Això serà un boom, i el dissabte restaurants, bars, hauran d'estar preparats. Tot el cap de setmana a Juneda, però estarà plena de gent. Estan preparats. El pregoner el coneixes. Ah, sí? Qui és el pregoner? El Joan Reig. Ah, molt bé. El dia 3. El dia 2, no, Josep Maria? Sí, divendres. El dia 2. A tarda, amb el repla ajuntament, el sombi d'honor, i a continuació ens n'anem al que diguem, el Parc Alegria, i ell fa el pregó. El grup de teatre representa una obra medieval, i els campaners toquen les campanes un toc que es diu caps. Doncs els capgrossos surten aquest cap de setmana, tots els trobareu a Juneda, serà una trobada nacional, la sisena. Clar, això comença el dia 2, acaba el dia 4, i el moment més crític és el moment de donar el relleu, tanta feina... Perdona, el relleu després de 3 dies de festa. Qui se l'emportarà, el relleu? Qui es porta el relleu? Dos nois senegalesos, un noi gabià, seran els que ballaran, i tenia de ballar jo. Però vaig prendre mal i no ballo, i ballarà el professor nostre. Uh-huh. I la propera ciutat, què es farà? La propera ciutat s'ha de presentar al febrer. Llavors es veurà. A l'assemblea. Se t'ha de presentar al febrer, a l'assemblea del febrer que fa l'agrupació de colles de gegantes de Catalunya, se t'ha de presentar la que vol ser pel 2012. I ja fa feina. I ja fa feina. Treballar. Que nosaltres treballem des de l'any 2008, no, Josep Maria? Sí, molta feina. No gràcies per haver vingut avui al Cafeïna per explicar-nos, Eva, que vagi molt bé. Sort lo del marró, que no t'han deixat sola. Si no, ja et veia jo amb la granya i acompanyant els capgrossos, però suposo que això en comptes de ser un marró seria una satisfacció, sí, també, avui dia estaràs ben acompanyada per això. Sabeu que ara està molt de moda el lip-dap? Això de ballar amb una sola seqüència, amb la música, el ritme, tipus calanifi de tota la vida, però bueno, diferent, amb les noves tecnologies incorporades. Doncs fa uns dies vam veure el lip dub que havien presentat els nois i les noies de l'IE Ronda i la setmana passada van presentar un nou espectacle lip dub fet a la Seu Vella. Doncs bé, avui el volen compartir amb nosaltres. Gràcies, de veritat, que vagi molt bé. Nosaltres ens quedem amb l'IE Ronda i aquest lip dub.